Al llarg d'aquesta setmana, tots els alumnes de quart d'ESO dels diferents instituts de Rosa s'aproparan a Cala Neta per visitar l'exposició La Tercera Mirada. Una mostra on Emma Alcalà posa el focus d'atenció sobre la violència de gènere a través de la mirada d'un nen. Aquesta està formada per un seguit d'instal·lacions o muntatges, units tots ells per un fil de color vermell que recorre el sostre de la sala i que estan basats en la documentació que l'artista va recollir durant les entrevistes realitzades a dones que han patit violència masclista per a l'elaboració del seu anterior projecte fotogràfic titulat Cicatrices del Alma. Aquest matí han estat els alumnes de quart d'ESO de l'Institut Illa de Rodes els que han pogut visitar l'exposició amb la que el consistori rosinc vol sensibilitzar l'alumnat sobre aquesta greu problemàtica. Com ens explica Marc Danés, aquest és un tema que es tracta al llarg del curs en els diferents centres educatius i no només un cop a l'any amb motiu de la commemoració del Dia Internacional de les Dones. La visita ha estat guiada per la pròpia artista que ha explicat als estudiants el sentit o significat de cada un dels muntatges o instal·lacions que formen l'exposició. Un cop finalitzat el recorregut, s'ha projectat l'audiovisual que acompanya la mostra i s'ha dut a terme una xerrada col·loqui on artista i estudiants han intercanviat opinions. Visites que s'aniran repetint aquesta setmana per tal de donar-los a conèixer aquesta realitat i alhora sensibilitzar-los sobre la necessitat d'actuar contra aquesta problemàtica i de transformar la societat perquè no es donin aquestes conductes. L'exposició restarà oberta al públic fins al proper diumenge 14 de març, que és el darrer dia, i la seva visita és molt recomanable.